nota, eh? L'aire fred ara amb la suor. Eh? Es nota l'aire fred amb la suor. No, he parat. Tira-li. Jo tampoc. Buah, vaya regatarots, tio. Merda. El canvi. Això és millor per l'esquerra, em sembla a mi, eh? Se pot pujar. Bo. Està molt guarro aquest, eh? Una mica guarro, eh? Sí, fa bé. Gracias.